la presentació que estem fent avui, ens hem avançat només per 24 hores a Barcelona. Aquí podem fer servir una mica la part familiar, perquè hem volgut que aquesta presentació es fes primer aquí, a Can Negre i a Sant Joan. També és la primera presentació que l'Alberto, de la Vegada d'un Titan, fa fora de la Comunitat Valenciana. Alberto és una persona que és un gran aficionat a la música. Els que heu llegit aquest llibre veieu que va seguir un fil per randa el que podria ser el gran escriptor austríac Gustav Mahler. A casa seva sempre se sentim música, no? Ja de petitets els van inscriure a l'associació coral al Miquelet, una associació important que hi ha a València, on havia après solfeig, no? Inclús els exàmens finals era conegut com el Germanito Soler, no? Persona que la música sempre l'ha tingut present, de que abans dels 17 anys, ja escrivia i composava cançons. Presentat a València hi havia una ràdio que es deia Ràdio Popular i un programa que era Disco Moder. Estem parlant de 40 anys enrere i aleshores, si no recordo malament, algunes cançons teves ja havien sigut finalistes i alguna havia guanyat, potser? Sí, la van posar més. Molt bé. Hem tret els seus trets musicals que els pares als 17 anys, no? Perquè llavors entres a la universitat i curses ja medicina, acabant als 22, i et dediques ja a la vida professional. Escriu en un diari digital, que se'n diu el plural.com, i estàs com a analista polític dintre de l'equip de l'Andreu Sobrenal. La família ens va sorprendre. Va dir, he escrit un llibre, l'havia presentat i me'l publiquen. Doncs aleshores deu estar-hi bé, no? Però tinc que reconèixer que la teua presentació és la que més aficionada, perquè m'ha recordat coses que aquell any recordava de la meva infantesa i de fa molt de temps. I sobretot, perquè no m'he reconegut, has estat parlant d'un evento que jo no ho tenia, però jo ja no recordava, està molt bé. Jo crec que història, una història que ha sorgit, una història que algú protagonístic, quan nunca, sense sigut quasi ni adonar-me, i que la veritat es lliure, no? Perquè la veritat em passa l'altre dia a la ràdio, a la cadena C, on estava en Afganistan, i em sentia rara. A l'inici són dos dies, un programa que ho volia ser, va, i tenim avui l'escriptor Alberto Soler. On està? Simplement que hi havia una sèrie de pacients, la majoria d'ells barons, que tenien uns símptomes que vaig cridar l'atenció. I sobre els que tenien, símptomes que parlen de símptomes d'anestèsia, i sobre els que tenien una hipòtesi de treball. I entonces, quan em vaig escriure, el que pensava que seria potser 4, 5, 6 folios, era una idea. I conforme vaig escriure, vaig veure que aquesta idea anava a modificar-se. Anava a modificar-se com si algú estiguera contradient el que jo pensava. En realitat, dubtava entre la meva hipòtesi i el que escrivia. I em vaig adonar que tenia la sensació com si entre les línies del que escrivia hi hagués algú que tirara la línia superior per cada dalt, la línia superior per cada baix, a sumar el cap i diguera, és que jo opino el contrari. Clar, està més un relat curt, i a aquest home li diré Gustavo Arriaga, a mi, el que has fet. Perquè clar, el relat curt se l'ha convertit en el primer capítol d'un llibre, per cas. El títol de la novel·la té la seva explicació, és el nom en què es coneix la primera sinfonia de Gustavo Mahler, que no vull entendre si no sé alguna cosa de música clàssica o de Gustavo Mahler, mentira. Si vos diuen això, us estan enganyant. És molt divertit, és molt fàcil dir això, però us garantiré que us agradarà. Llavors ja que és com un frisol de moltes coses, ja teologia. Se parla de cristianisme, se parla de judaïsme, xarxa,
cuando uno escribe una obra como esta, tú dominas a los personajes y los personajes te van marcando el camino. No sé si me explico. Tú dices que a veces uno tiene una idea, porque habías hablado antes, al principio, de que si te aparece alguien que te va. Si a la hora de escribir una novela tú tienes el planteamiento, pues ese planteamiento los personajes te lo van a hacer. Te agradezco que te hagas esta pregunta. Ja sabia, si el fet de triar doncs, el cap dels serveis secrets del Vaticà i posar-li Monsenyor Montini té alguna connotació tota vegada que, clar, evidentment, sabem que també Montini es deia Pau VI i sabem que Pau VI va continuar l'obra o el Concili Vaticà II del Joan XXIII i voldria saber si això és pura casualitat o hi ha una intencionalitat, per cometes. Que hi havia un ritme cinematogràfic o no? No. Justo una novela que tens, té moltes referències, una persona com tu, que també hem vist, però que és una persona d'una vasta cultura, d'una gran formació, no? I també de moltes històries, que desitjo doncs, molta sort, èxit amb aquest llibre, i la veritat que t'ofereixo doncs, que no ens agradaria que el segon llibre també ho puguis presentar aquí, a la nostra ciutat. Serà un plaer poder tenir-te aquí entre nosaltres una altra vegada. Moltes gràcies.